Vine aquí. Vine aquí. Espera. No. Vine aquí. Oh. Molt bé. Hola a totes, hola a tots. Som en Joan Manel Varell i avui xerrarem del llibre Atrapa la llebre. M'ha costat, I ara que ja he atrapat a la llebre, començarem a xerrar de l'autora. Subscriu-te! Ja sé que això no té res que veure en res, però els meus mestres youtubers m'han demanat que ho faci a la meitat del vídeo, així que aquí ho teniu. Subscriu-te! L'Anna Bastasic, alguna cosa així, perquè és d'origen bosni i no conec molt bé la pronúncia. Anna Bastasic, tot i que és joveneta, ja va carregada de premis. Ja ha escrit uns quants llibres i poemaris i obres de teatre. Tot unes ciències del món de la literatura que mos ha oferit ara aquesta meravellosa novel·la, Atrapa la llebre. I tot comença quan la Sara, que ha refet la seva vida a Dublín després de sortir de Bòsnia, rep la telefonada de Leila, una de les seves millors amigues de Bòsnia, i a partir d'aquell moment la seva vida canvia per complet. Deixa tot el que té a Dublín i se'n va a cercar la seva amiga. I juntes comencen una round trip per als països de l'est fins a arribar a Viena. Ell em recordava que el desordre era l'estat natural del món i que les nostres vides girant al voltant de l'esforç per posar ordre a aquell caos no eren res més que un reflex de la nostra immensa arrogància. En definitiva, el viatge els hi serveix per conèixer-se a si mateixes, tot i que res és com exactament s'esperava. Es diu que tant l'estructura com els personatges es basen en la novel·la de Lewis Carroll, Alice en el País de les Meravelles. En qualsevol cas, si no se sap, es gaudeix exactament igual d'aquesta meravellosa novel·la. Així que si vos ha agradat, ja ho sabeu. Subscriu-te! Adeu!